Un ple on hem tractat diferents punts importants. Junts hem presentat una moció per afavorir la inclusivitat en els parcs infantils. I no ens referim només a nens i nenes que pateixen alguna discapacitat, no, sinó contemplar els parcs dins d'un ventall ampli, que tinguin en compte les diferències que hi pot haver en relació a l'edat i la capacitat física o intel·lectual. És a dir, que si tu vas i tens dos fills o tres, o amb amics i vas amb dos o tres nens i de diferents edats o capacitats diferents, puguis anar al parc i que ells puguin jugar cadascun a jocs diferents. Al nostre municipi no hi ha cap parc d'aquestes característiques. Aquesta moció no s'ha aprovat perquè l'equip de govern ha votat en contra i altres grups s'han abstingut. També s'han aprovat per majoria una moció que s'ha presentat conjuntament tots els grups polítics, però vam ser Junts qui la vam proposar al plenari per donar suport al poble d'Ucraïna i per demanar la fi de la guerra. La guerra està causant un patiment indecible a la població ucraïnesa. Moltíssimes persones estan fugint d'aquesta guerra. Per tant, com a municipi, oferim protecció temporal a tots els refugiats i com a consistori ens solidaritzem proporcionant ajuda a tots aquests. També s'han modificat 7 bases reguladores per donar ajuts i subvencions a empreses i sectors del municipi en els quals la majoria nosaltres han votat a favor. I per variar, s'ha aprovat una modificació de crèdit que afecta a molts departaments. Com sabeu, és una tònica d'aquest equip de govern. No calculen bé i fan pedaços per cobrir cobrir partides. Junts, per nosaltres, no és correcta aquesta manera de treball ni de funcionar. I bé, per acabar, una bona Pasqua per a tothom.